tothom, benvinguts a Cardats Games, em tocarà el mando, estic aquí amb en Neko. Perfecte, us expliquem una mica com va la cosa. Hem fet 4 intents, 4, per arribar allà on he dit jo que hi havia una terrassa, que si et veien et venien a buscar. No hem arribat ni una puta vegada, no sí, allà! Sí, vam arribar dimarts, vam anar a aquella zona, em sembla. No, dic ara, fora d'escena. Però... 4 cops hem... sí. És que no hem arribat ni les escales aquelles per anar al tio que ens està disparant, és que és... Sí, he arribat un cop, i m'han fet un bucaque entre 3. Què ens passa, de veritat, avui? I això que hem canviat el mando. No. Sí, hem canviat el mando. Tinc un que és vermell, un que és blau i un que és negre. Fèiem servir el negre abans i ara tenim el blau. Com jo. O com jo, saps? Sí. Hosti, santa, quin dia! Va. A veure si fem alguna cosa, perquè... Vols que t'expliqui una anècdota d'avui, que va passar a la feina? Em ve el jefe i em diu, veig una mica estressant, no? I jo, no! I ara, no estic gaire estressant, no! Aquesta suor, res, és que m'he anat a mullar la cara. I aquesta vena que se'm veu al front, no són nervis. No és res, només t'he de fer 40.000 coses, cabronàs. Tot el ràbia, 4 tios almenys i jo estic sol. Què passa si el teu jefe veu això? Si el teu jefe veu això? Si el meu jefe veu això, ho comentarem amb mi faré amic, perquè vol dir que jugueu a un gran joc. Hòstia. Sí, però estàs criticant. Mira! Va, que arribem. A veure, les coses com són, és un bon cafè, no és per fer-ho de tribata. Almenys si pot parlar, perquè li he dit això a les 7 del matí, m'ha vingut a buscar expressament per parlar-ne després. Va. Per tant, les coses com són. Mare de Déu! Espera't! D'on t'ha sortit aquest? No ha vingut sé. a dalt! Sí, el ninja. Vale, 1, 2, 3, va, vinga, I ens hem deixat el temporitzador una altra vegada. Té, Vale, sí. espera't. Neko, posa'l. Vas anar aquí Sí, i apretar vale. start. Detener. Vale. 24 minuts, ens hem passat. A veure, detener... I... Vale, sí. Vale, posat a 0 o has iniciat Sí, ja? a 0. Vale. Un parell de minutets que portàvem. Vale, posem 2 minuts, doncs, Vale. Però, és que què passa amb l'enverinat? Una altra d'aquelles coses que ningú importa que sembla una excusa, però és veritat. Jo quan vaig jugar sol en aquesta partida, em van enverinar comptades vegades, i si ho feia era perquè estava en una zona on te trepitges i se t'enverina. Però avui no. Però enemics no. Però és que, hòstia, Naito, no sé pas què passa avui. Bueno, de moment hem arribat fins aquí, estan vius i només hem gastat un vial. Vale, ara la terrasseta. Sí. Aquesta. Mata el de la dreta. Ja t'han sentit tots? És que si em selecciona la primera ja faré una festa. Ara, espera't, espavila que venen els de darrere. Ja ho sé, ja. Vale, bé. Però és que aquest m'enverina, saps? I per això... Però... La càmera! Mira que no m'he queixat mai del Bloodborne i la seva càmera, però és que avui estic començant a agafar una mica d'odi. Va. Un altre menys. Va, vinga. No, però... Aquest és el capit... Va. Poció. No, primer d'esquivar, guanyar una millor postura i llavors... Vale, ara. Vale. Ja m'ha vingut una altra. Aquesta gerra aquí m'està tocant una mica els collons, perquè tots estic jugant contra ella. Va. Però ja ho tens. Bueno. Corre, esquiva! Ara t'ho dic en sèrio, No fa gaire vam fer una actualització bastant important del Bloodborne que no ens deixava ni entrar al joc. Ah, sí? Vale? Jo no tinc record de que aquests paios ens poguessin enverinar. És que de veritat ho dic, jo no tinc el record que no pogués enverinar. Poder l'actualització? És que no m'estanyaria ben gota, Ja no ho dic en sèrio. Li canvien la dificultat en una actualització? No ho entenc, és que de veritat Era molt no... bèstia, era molt bèstia. És a dir, fins avui no havien tingut mai problemes d'enverinats. No. I no havien mort tantes i tantes vegades. Veus, això em fa ràbia, que està allà ple, que està buit de vida i resulta que no es mor. Mira, Que més un cop em passa. de moment anem bastant bé ara, va. Sí. Va, que se'ns acaba el gafe. No. No, per què xerro? No? Això no es diu. No ho pots dir, això. És que estic acollonit, tio. Si taco de distància, com un camper. Veritat. Va. Ja el tens. Bueno, vale. Encara ens en trobaran 40 més, però està bé, de moment. Millor no dir res, no sé... N'hi ha una d'esperant. No tenia el gafé que té en Roncero? Tu, entra cap Que aquí. anim alguna cosa i acaba normalment. Va, queda un. Sí, ja he vist que el cabron no vull entrar. Vale, un toc... Ara entres. Ara entres! Ha entrat de l'hòstia que li has fotut? Vale, mort.
No? No he apretat el botó sense voler. Quin? El de la poció? Què? El de la poció? Sí, he gastat una poció que no volia gastar. Bueno. Ai! Hòstia! Enverinat? Ui! Que tens els que t'abraça i te fan mimos i... I t'escup a la boca i t'enverina. Vale, mort. Bé. Mort, no? Sí. Sí, tots morts, no? No ho sé. Per fi avancem! Jo no me n'enfio ben gota. Sí. Doncs saps una cosa? Saps què ve ara? Venen gossos. Ah, bé. I saps què passa amb els gossos, no? I amb mi, no? Que em no costen. suporto bé. I aquí hi ha un objecte. Perfecte. Coneixement Conocimiento de del loco. Bueno, i aquest... Hòstia. L'estaven adorant... aquesta cosa? És que no acabo d'entendre per què els adoren. Això representa que són caçadors. A veure... Objecte? Fa Bé, ben això deu ser bo. important. Sangre ritual. Deu ser per a millorar l'arma, això. Ah, per cert, no ho hem dit, però hem millorat un nivell més l'arma. Ara? Ah, Jo voto per la dreta. sí, anava per allà, però... I ja no sé ells. Saps què et dic? Un altre dia hi aniria, però avui no hi vaig. Vaig a obrir la porta i prendre pel sac. Hi ha algun enemic abans de la veritat. porta? Sí, n'hi ha uns quants, hi ha gossos, ja t'ho he dit. Ah. I no n'hi ha pocs, a més. Per aquí on t'anaves? Hòstia. Hòstia, on t'anaves per aquí? Si no saps... No és per aquí, on hem d'anar? Anem a la zona que em conec, que és per aquí. I és que ens trobarem mínim 2 gossos. Tu pots matar-los. Mira. A veure... Esquivo Zones... perquè... Mira, allà hi ha algú. Sí, el problema és que no em vinguin per aquí. Veus? Veus? Has vist que m'he parat en el fum? Era perquè sabia que em sortiria algú, que n'estava convençudíssim. Bueno, n'has matat. Perquè me'ls conec, és que me'ls conec. Bueno, tots morts sense cap. És clar, perquè vaig acollonit, vaig amb el cul petit aquí. El forat ha fet plup! Tancat. Vale. Vale, perfecte. Va. Tu pots ara. Mira, aquí n'hi ha un i no em falta un altre de gos. Bueno, d'aquest pots passar, no et veu? O has d'anar No, per perquè hem d'anar per allà, veus? Mira, els dos. Doncs n'hi ha 3 de gossos. Tanteja el primer, que només et vingui un. Com es tirava l'objecte? Vale. No, cago en Déu! Però per què? Va, vine un, que em vingui només un. Vale, molt bé, perquè... I venen els dos i bastant emprenyats. Vale, què vol, un trio o què? Un amunt, hòstia. Però jo me'n vaig, que em segueixi qui vulgui, com que no hi ha cap enemic. Vale. Vale. Espera que ara et sortirem per aquí la cantonada. He portat molt de vídeo, 6 minuts i 7-8. Mira, s'ha quedat un de sol. Sí. Però primer que m'ataqui ell. Vale. I ara ataco jo. Perfecte, veus? Bueno. Pas a pas. Ataca'm, va, ataca! No Hòstia! seas marica! Cabron. S'ho tenien ben pensada. Però canvia! Es tenia l'estratègia ben pensada, eh? Sí. Et intentaria atacar a través del boira. Amenaza! Amenaza jo! No, Va. no, sisplau, no! No. Va. Ja el tens. Primer mort. Menys, va. Objecte? No en tenia. Oh, sí. Sí. Realment, ja no ens fan falta, ara ja. Vale, va. Queda l'altre, vigila que no estigui aquí a prop. No, aquest estarà aquí al costat, suposo. Vale, tornat? ha tornat. Darrere la boira. No és dels que s'amaga aquest. Hòstia, des d'on t'ha atacat abans el cabró? Ja, però... Sí, de fet tens tota la raó. Un t'ha portat cap allà i l'altre t'ha atacat darrere la boira. Amb el fum. A tomar por saco. Objecte, fragmento de piedra. Fragment. Fixa't que et dic que crec que ens carregarem abans a l'enemic final de la zona que no pas al paio aquell que està allà dalt. A veure, ara queda el més delicat. Què tal? Un altre gos. Hòstia! Vale. Llàstima que aquesta part no te l'hagis hagut de menjar tu. Perquè ja ho sabia que sortia per aquí. No, si me'l menjo jo... M'agafa el llop i em rebenta allà. Bé. És el problema de jugar, perquè un cop jugat ja moltes coses ja... Les parets? Vale.
Més Fragmento de fragments. pedra de sangre. Vale, va. Va, que podem obrir la porta després de 3 intents, de 3 o 4, no, de 4 vídeos ja, no? Aquest és el quart, sí. Sí, em sembla que ja és el que enganxa dijous. Buah. Que el que era per ahir... Quan estigui allà en emissió. Vinga. El d'ahir vas marxar emprenyat. Bueno, era normal. Va. Veus com el cafè ha anat bé? Sí, No sí. dic que havíem de fer un descanset. I per aquí... Vale. Vinga, Va. no t'emprenyis. Adéu. No hi ha res, seguim pujant. Porta. 4 dies després. Obert la porta. Joder, tio. I on va ara, aquesta? Puta vida. És la que hi ha al cantó de la torre? Ja t'ho ensenyaré. Paper líquid, no? Bueno, hem obert la porta. Per aquí no hi ha res. I aquí no hi ha no. res? No, doncs és per aquí. Ah, Vull dir, massa ràpid. aquí hi ha unes escales. Em sembla que vas baixar un dia per aquí. Ah, no em sona. Amunt, És aquell que em vaig fer, no? Amunt. Si vas amb la rodona va més ràpid. Jo ho estic Ah, fent. val. Ara has de fer un tros cap avall, com jo. Ah, sí, ja vaig venir. Sí. Que et vaig dir, segueix aquell, que et dona objectes. Aquell bitxo Sí. petit que baixava per aquí. Em dóna fragments de Veus? pedra. Ja estem aquí un altre cop en el... Per fi! En fi. Anem a gastar els ecos de sang que tenim. Ah, jo esperaria els 10.000 per pillar l'objecte aquell. Quin objecte? l'emblema. Ah, tens... Hòstia, Així tens tota la raó. Tens tota la raó. Ara, el problema és on ho aconseguim, això. Aquí, farmejant aquesta zona al principi. Sí, si t'assembla bé, el que faria ara seria deixar-ho Deixem aquí per avui i i demà continuem. farmejarem el demà. Doncs perfecte, em sembla molt bé. Doncs ens veiem demà. Adeu.